Callejero. Otra vez, callejero. Hoy no, lo siento. ¿En serio? ¿Cómo estás grabando? ¿Qué, cómo ha ido? ¿Bien o no hoy? Eso lo tendría que preguntar yo a ti. Ya pues, te estaba diciendo la pregunta. Ahora me toca a mí. ¿Cómo te ha ido a ti? ¿Sabes que ven aquí a hablar conmigo, no? Que salga todo, que salga todo, los pectorales y todo, El ojo de pez. De terra havia corregut molts anys amb una X, però ja ni me'n recordava, I camins com aquests mai. Per mi era com començar a zero. Veig que tothom ha arrencat el retrovisor. Clar, ens sortíem a provar ja amb el que sabíem fer, i ens ha sortit molt bé. Hem començat primer, sí. Llàstima el primer bucle que hem agafat els de davant. Els veteranos de la Copa que corren molt. Corre mucho esta gente. Sí, demasiado. El segon bucle hem volat i hem caigut en picat. Nada, otro rally a llorar. I la veritat és que hem millorat i aquestes són una mica més toves i aguanten més. Que aguanta y tienen que aguantar más, ¿no? A ver, sí, hombre, hay que hacer 3 rallies con ellas. O sea que hay que ahorrar tú. Va bien, va muy bien. Va muy bien. Hace falta exprimirlas un poco más, que ya la gente lo exprime, pero nosotros no acabamos de... I senyor copilot? El senyor copilot ha disfrutat molt. La veritat, M'has canviat aquelles rectes que no saps com veure. No, la veritat és que li faltava una mica més de gas, però bueno. Aprofites per donar-li un cop de colze i dir, va, estem anant bé, va, tio, seguim així. Sobretot avançar-te molt en el cruce ojo, perquè el cruce aquest pots perdre molt, és que guanyar-hi, sincerament. Els llocs ràpids ens agraden, allà es guanyen els segons. Sí, no? Clar. Contents de la segona posició, el primer podi que faig a la Focus, tercer any, i el proper més cas. Tercers. Contentíssim, ens hem adaptat ràpid. Ha sigut molt divertit. Molt divertit, la Focus Extreme, molt divertit. I el pròxim més i millor. It's possible I might miss you. If not, when will it